Hola! Bé, moltes gràcies per seguir aquestes seqüències, aquests vídeos que estic fent de pràctica. Us agraeixo molt el vostre suport i espero que ho estigueu gaudint. Així que seguim amb la seqüència de 10. Ens asseiem a sobre del suport, Sukhasana, natges cap endarrere cap als costats, deixa les mans a sobre dels genolls i tanca els ulls. I t'observes en la postura, des de la planta dels peus fins al cim del cap. Revisa cada part del teu cos. Vas portant l'atenció al moment present. Ho fas a través d'aquest estat d'observació passiva. Uneix el palmell de les mans. Revisa que la columna estigui ben estirada i perpendicular al terra, fins i tot l'espai del clatell. Chitasya padena vacham mahalam charirasya chavaidhyakena yopakarotam pravaram muninam patanjalim pranjaliranatoshmi avahu purushakaram Shankrachakra-siddharinam Sahasra-shirasam shvetam Pranamami Patanjalim Hari Om. Hari Om Natsat. Reverencia al ser que ets. Posa una intenció clara per la pràctica d'avui. Baixa les mans i el cap. Inspirant els ulls i eleves la mirada. Molt bé. Comencem des d'aquí, en la postura asseguda. I el que farem és començar el moviment dels braços. Urdhva-hastasana, elevem els dos palmells. A l'hora que elevem els braços, deixem baixar el sacre cap avall. I anem portant la respiració cap a la caixa toràcica, deixem el ventre i les ingles relaxades. Exhalant, baixem. I anem a creuar ara els dits de les mans. Comencem passant índex dret per sobre, palmells miren endavant, absorbim els braços, exhala, deixa baixar el sacre a l'hora que puges els palmells de les mans. Urdhva Badangulyasana. Inspirant, estires ben amunt. Mantens el creuament de cada dit, els pulgars junts, i vols anar omplint els colzes, alhora que deixes baixar els ombres lluny de les orelles. Exhalant, baixa. I canviem el creuament dels dits. Estirant els dos colzes, mantenint la rotació externa dels braços.
Seguim amb Gomukhasana. Començarem portant la mà esquerra darrere de l'esquena i volem anar a atrapar amb la mà dreta. Si no t'arribes, no passa res, agafa una cinta i fes-ho amb una cinta. Respiració profunda. Vols obrir l'axil·la dreta, portar l'ombro esquerre endarrere. I suaument deixes lliscar el braç esquerre i canviem. Vols seguir mantenint el sacre estirat cap a baix, melic cap endins i cap a dalt. Treballem l'obertura de l'esquena dorsal, combatint en aquestes postures la rigidesa dels ombros. I suaument deixem baixar el braç. Seguim amb Parsva Uttanasana. Elevem palmells i ara anem a atrapar els colzes. Volem portar els avantbraços lluny de les orelles. Observa l'estirament dels flancs, dels costats del tronc. Deixa que les ingles s'arrelin al suport. I des d'aquesta pelvis estable, arrelada, pots anar estirant el tronc. I canviem el creuament. Elevem braços, exhalant, baixa. Paschimana Namaskar-asana. Sí? Tal com fem aquesta mudra, namaskar, farem igual però per darrere de l'esquena. Anem a unir palmes de les mans i col·loquem els dos palmes junts darrere de l'esquena. Intenta que tots els dits quedin ben units. Vols portar els colzes endarrere, ombres endarrere, melic cap endins i cap a dalt. Respiració profunda. Bé, baixem. Ens posarem de peu, comencem amb les postures dempeus. Peus junts, Tadasana. Talons i els grossos dels peus es toquen. Samastitihi. Revisa la postura, observa't en la postura. Cada part del cos. Observa't ben la planta dels peus. Troba el centre dels talons, absorbint el pont intern. Seguim amb Vriksasana. Deixem la cama esquerra al terra, anem a atrapar cama dreta i col·locarem aquesta planta del peu a l'interior de la cuixa. Sí, recordeu que en una de les primeres seqüències vam treballar la postura també amb ajuda de la paret. Si us cal, feu servir la paret. Recordeu que us podeu posar d'esquena a la paret o de costat. Molt bé. Aquesta cuixa dreta vol girar cap enfora. També el bessó, volem donar obertura a la ingle frontal. La cama esquerra en aquest cas ens sosté, ha d'estar molt fort, absorbint la ròtula. Tota la cama està activa. Uneix palmells de les mans amb la Namaskar. Porta els palmells al cim del cap, obre els colzes i exhalant comences a estirar els braços.
esquerra al centre del cor. Canviem de cama. Ens posicionem bé a sobre del peu dret. Atrapem peu esquerre i col·loquem la planta a l'interior de la cuixa. Recorda que el peu empeny contra la cuixa, clavem el taló a l'espai superior de la cuixa i la cuixa vol escopir el peu. Aquesta cuixa esquerra ara rota cap enfora. Volem obrir aquest espai frontal, mobilitzant el cap del fèmur. Cama dreta està molt activa. Uneix palmell de les mans. Palmells al cim del cap. Obre colzes. I estirem els braços amunt. Peus junts, Samastitihi. Seguim amb Utkatasana. Anem primer a elevar els braços amb Urbahastasana i des d'aquí anem a Utkatasana 1. Deixem baixar els isquions, mantenint el melic cap endins, l'esquena lumbar estirada. Respiració toràcica. Utkatasana 2. Ara el tronc s'inclina endavant. Seguim estirant la zona lumbar. Respiració profunda. Tornem al Utkatasana 1. I pugem. I d'un salt, Uttita Trikonasana. Peu dret 90 graus, taló esquerre endarrere. Recorda les accions en les postures dempeus. Centres del taló, ponts interns elevats. Absorbint les dues ròtules. Puja roten cap a l'exterior. I exhalant, respires lluny cap en un costat. Deixa caure el braç, t'agafes a la tíbia. Col·loca la mà contrària a les costelles i porta el colze endarrere, rotant el tronc, obrint el tronc. Com si volguessis que el melic mires cap al cel. I des d'aquí respira de nou el braç. I anem a l'altre costat. Exhala. Les dues cuixes roten cap a l'exterior. Cames ben fortes. Deixant que aquesta ingle frontal es faci profunda. I tornem. Seguim amb Virabhadrasana 2. I Uttita Parshvakonasana. I anem a l'altre costat. Exhalant. Parshvakonasana. Seguim portant aquesta rotació externa de les dues cuixes. I centre. Unim braços, Virabhadrasana 1. Comencem alineant les dues caderes endavant, arrelant bé el taló de darrere i amb l'exhalació flexionem la cama de davant. Estira bé el tronc. Pots deixar caure el cap, mirada als pulgars.
costat. Comencem alineant bé les dues caderes. Flexionem la cama de davant. Peus junts, Samasthiti. Revisa de nou la postura. Seguim amb Vimanasana, Parsvottanasana. Separa de nou els dos peus. Entrem el peu esquerre, peu dret a 90 graus. I anem a posar el pes a sobre de la punta dels dits, elevant el taló del peu de darrere. Des d'aquí flexionem la cama de davant i estirem els dos braços cap al costat. La part interna dels colzes mira cap a dalt. Cama de darrere ben estirada. Omplim bé el genoll girant la cuixa cap a l'interior. I anem a l'altre costat. Eleva taló. Flexiona cama. I estira braços. Cama de darrere molt activa. Bé. Seguim amb Parsvottanasana. Tornem al peu dret. Donem una mica menys d'obertura. Tanquem una mica els peus. Inspira, eleva braços. I exhalant estires lluny endavant. Vols mantenir les dues caderes alineades. Deixa baixar els braços. Pots col·locar aquí els braços en una paret o utilitzar els blocs. Cames ben actives. Arrelant el taló de darrere i mantenint la rat de dit gros ben activa en el peu de davant. Les dues caderes ben alineades. No deixis que la cadera se'n vagi cap a un costat o cap a l'altre. Inspirant, ens incorporem. I anem a l'altre costat. Parsvottanasana. Estirava el tronc i exhalant, flexió endavant. Deixem caure braços. Buscant la concavitat de l'esquena. Bé, inspira. Tornem al centre. Peu junts, Samasthiti. Prasarita Padottanasana. Col·loquem els talons darrere, a la línia de darrere de l'estora. Així sabem que les dues caderes estan alineades. Les cuixes rotaran cap a l'interior i volem elevar els isquions ben amunt. Inspira, eleva braços i exhalant, flexió del tronc endavant. Anem a col·locar les mans a sobre del suport o a l'estora. Les comencem col·locant en forma de copa i busquem aquesta concavitat de la columna. Cames ben actives, el pes cap a la punta dels dits. Volem estirar aquesta cara posterior dels isquiotibials, elevant els isquios ben amunt. Anem a portar les mans endavant. Pots fer també amb cadira o bloc. Tornem al darrere. Caminarem en direcció entre els dos peus i exhalant deixem baixar el cap. Inspira, mira endavant de nou. Mans endavant, mans a la cintura i ens incorporem. Samasthiti. Uttanasana.
de les caderes. Cuixa rotaran cap a l'interior aquí també. Inspira, obre el tronc, exhalant, flexionem endavant. Anem a col·locar mans a sobre de l'estora i deixem caure el tronc. Atrapa colzes, Baddha Hasta Uttanasana. Ves cap a la punta dels dits, turmells compactes i actius. Cames molt actives absorbint les dues ròtules. Canviem el creuament dels braços. Inspirant, ens incorporem. Peus junts. Samastitihi. Seguim amb Surya Namaskar, la salutació al sol. Ens posarem en l'extrem de l'estora. Hi ha diferents variants per la salutació al sol. Us ensenyaré avui la que apareix en el manual de Iyengar. Samastitihi, Namaskar. Inspira, Urdhva Hastasana. Exhalant. Anem a col·locar les mans al terra. Inspira, estira l'esquena endavant. I portem peu dret endarrere, peu esquerre. Adho Mukha Svanasana. Pes endavant, Chaturanga. Urdhva Mukha. Flexionem colzes, Chaturanga. Urdhva Mukha. Exhala, Adho Mukha Svanasana. I peu dret endavant, peu esquerre. Inspira, estira el tronc, incorporis. Urdhva Hastasana, exhalant, baixem. I anem a l'altre costat, amb el peu esquerre. Namaskar. Inspira, eleva braços. Exhalant, Uttanasana. Inspira, estira l'esquena endavant. I peu esquerre endarrere. Peu dret, Adho Mukha Svanasana. Anem endavant. Urdhva Mukha. Cames ben actives, cuixes roten a l'interior. Chaturanga. Urdhva Mukha. Exhala, Adho Mukha Svanasana. Peu esquerre endavant, peu dret. Inspirant, Urdhva Hastasana. I baixa. Bé, hem fet un cicle de Surya Namaskar. Sí? Pots fer tantes repeticions com vulguis. Llançant primer peu dret, després peu esquerre. Anem a seguir amb les postures. Passem a Virasana amb Parsvatasana. Necessitarem un suport, possiblement pot ser una manta o un bloc. Bé, ens asseiem col·locant els genolls junts. Els peus queden a l'exterior de les caderes. Atrapem panxells, els portem cap a l'exterior i anem a seure sobre del suport. Virasana. Busquem que els isquions estiguin suportats, en l'alçada que sigui necessària per estar còmode en la postura. Les plantes dels peus miren cap a dalt i els panxells roten cap a l'exterior. Molt bé, anem a atrapar colzes, exhalant, elevant. Parsvatasana. Deixem baixar l'esquena lumbar. Donem obertura a l'esquena dorsal. I canviem el creuament dels braços. Exhala.
Parikasana. Perdó, d'aquesta manera. Bé, sí, col·locarem aquesta cama a sobre de la manta, ens apoyem a sobre de la tíbia i estirem l'altra cama. El peu queda en línia amb el genoll i aquest peu mira suaument cap a l'exterior. Inspirant eleva braços i exhalant ens estirarem cap al costat. Volem portar la pelvis endavant i buscar l'obertura d'aquesta cadera dreta. Mantens la cama dreta perpendicular al terra. Anem al centre. I anem a l'altre costat. Col·loquem ara peu dret, alineant genoll amb peu. Peu esquerre mira cap a l'exterior. Inspirant, eleva braços i exhala, t'estires cap al costat. Respiració profunda, mantenint l'acció de portar la cadera esquerra endavant. Tornem al centre. Seguirem amb Salamba Shirsasana o equilibri sobre el cap. D'acord? Recorda que ho pots fer amb ajuda d'una paret, cadira o el suport que et vagi bé per practicar aquesta postura. Bé, atrapem colzes, entrecreuem els dits de les mans, col·loquem el cim del cap i des d'aquí elevem genolls i caminem en direcció al cap. Portem un genoll i l'altre genoll. Elevem els dos genolls, portant l'os púbic endavant, la cintura endarrere. I finalment elevem els peus. Per sortir de la postura, podem baixar primer peus, genolls i baixar. Adho Mukha Virasana. Descansem endarrere, anem a sobre dels talons. Manta per fer Bharadvajasana. Molt bé. Col·loquem el peu dret per sota de la cama esquerra i anem a col·locar peu esquerre a sobre. La manta queda sota de la natja, que queda més avall. En aquest cas és la natja dreta.
braç i anem a col·locar la mà a l'exterior. Exhala, rotació externa. També pots anar a buscar la cadera amb aquesta mà dreta. Anem a l'altre costat. Atrapem braç dret. Col·loquem la mà a l'exterior de la cuixa esquerra. Hola, nen. Què passa? Suaument, tornem endavant. Seguim amb Halasana. Perdó, amb Dandasana. Col·loquem la manta doblegada en un extrem. Anem a sobre. Anem. Natges endarrere cap als costats. Cames ben actives, cuixes roten cap a l'interior i empenyen cap al terra. Mantens les plantes dels peus obertes i actives també. Mantenint la línia entre l'arrel del dit petit i l'arrel del dit gros. No deixis que els dits grossos vagin cap endins. Col·loquem les mans al costat, colzes miren endarrere. I deixem caure el cap. Cames ben actives. Inspirem Urdhva Hastasana. Seguim amb Prasarita Padottanasana. Mireu. Bé. Ens asseiem amb els dos isquions a sobre de la manta. També podem col·locar la manta com en forma de triangle. Sí? Això permet que els isquions quedin a sobre però que les cuixes baixin. Inspira, eleva braços. I exhalar, rotem cap al costat dret. Cames ben actives. Vols arrelar les dues dents. I anem a l'altre costat. Elevem braços. Tornem al centre. Anem ara endavant. Anem a atrapar els dits grossos dels peus, si no ho pots fer amb dos cintes. I des d'aquí busquem la concavitat de la columna. Seguim mantenint aquestes cuixes actives, absorbint les dos ròtules. Bé, tornem endarrere. Peus junts.
aquestes dues plantes dels peus, mans darrere i exhalant, fent pressió amb els turmells per anar baixant els genolls a poc a poc. Respiració profunda. Tant la cuixa com els bessons volen rotar cap enfora, donant obertura al genoll. I anem a Svastikasana. Intentant mantenir línia entre el genoll i el taló i els peus tan a sota dels genolls com puguis. I canviem el creuament. Paschimottanasana. Ens asseiem a sobre de la manta, com hem fet abans en Dandasana, natges cap als costats i cap endarrere. Les cuixes roten a l'interior, anem a atrapar els dits grossos dels peus. Inspira, estira l'esquena. Exhalant, deixem baixar el cap. Recorda que també pots fer-ho amb una cinta. I vas estirant els costats del tronc. Janu Shirsasana. Abraça una tíbia. Ens asseurem al costat de la manta i deixem caure cap a l'exterior. Des d'aquí anem a atrapar aquest peu de davant. Recorda que si no, amb cinta. Esquena ben còncava. Anem a l'altre costat. Canviem la manta. Ens asseiem ara a l'extrem dret de les mantes, abracem la tíbia dreta i deixem caure cap a l'exterior. I anem a agafar aquest peu esquerre. Estirant el tronc, absorbint tota la columna. Mantens la cama esquerra ben activa i forta. Triangle Mukhapada. Similar a Janu Shirsasana, però amb cames de Virasana. D'acord? Llavors, sí? Col·loquem el peu esquerre a l'exterior de la cadera, com fem en Virasana. L'altra cama es queda estirada i activa. Inspira, eleva braços i anem endavant. Esquena ben còncava, cama dreta molt forta. Canviem de cama. Suport de la manta, el que necessiteu. Si necessiteu dos mantes, poseu dos mantes.
Col·loquem ara el peu dret a l'exterior. Queda al costat de la cadera, no per sota de la natxa. Inspira, eleva braços i exhalant anem endavant. Mantenint la cama esquerra ben forta i activa. Tornem endarrere. Anem a fer de nou Upavishta Konasana, aquest cop en Adho Mukha, estirant l'esquena endavant. Sí, col·loquem la manta com hem fet abans, en forma triangular. Ens asseiem a sobre, isquions cap endarrere, cuixes ben actives absorbint les ròtules. Inspira, eleva braços i portem mans endavant. I des d'aquí anirem lliscant endavant el que puguem. També podem usar una cadira, el suport d'una cadira, o fins i tot un bloc. Cames ben fortes. Segueix absorbint les ròtules portant els talons lluny, dits dels peus miren cap al cel. Obrim bé la cara posterior de les cames. Paschimottanasana. Aquest cop farem servir el suport d'un bloc per deixar descansar el cap. Bloc o cadira, l'alçada que necessitis. Natges endarrere cap als costats. Cames ben actives. Cuixa rotent cap a l'interior, talons lluny. Estirem braços i exhalant anem endavant. No perdis l'acció de les cames, d'arrelar aquests isquions, portar les ingles profundes cap endarrere i anar estirant els flancs del tronc. Inspirant, ens incorporem. Supta Konasana. Dobleguem la manta per la meitat i donem un suport al cap. Bé, portem el sacre cap a baix, anem a estirar-nos a sobre del sacre i de la manta. Unim plantes dels peus i braços endarrere, Baddhasta. Respiració profunda. Canviem el creuament dels braços. Deixa anar el ventre, respiració toràcica.
pressionar suaument la manta amb l'esquena. De la postura, moviments els genolls, ens girem cap al costat i ens incorporem. Salamba Sarvangasana. Estires amb el cap al terra, espatlles a sobre de la manta o mantes, l'alçada que facis servir avui. Barbeta cap al pit. I comencem amb Halasana. Anem a col·locar les mans a l'esquena, portant pes cap al colze, cap als colzes. Salamba Sarvangasana. Capada. Baixem primer una cama. I després l'altra. I tornem a Halasana. Estirant braços. Cames ben actives. Karna Pidasana. I obrim cama. I a poc baixem, sortim de la postura. Descansem aquí, ens situem la simplificada. I acabem en Shavasana. Obre el pit, estira l'esquena, exhalant, deixant el cos. Entregat a la postura, relaxant tots els músculs, des dels peus fins al cim del cap. Observa la respiració, el pas de l'aire per les narins, la paret de la gola i els pulmons. I en direcció contrària. La respiració es torna cada cop més lenta i profunda.
cos es va fonent amb la terra. Deixa que la ment descansi en el cor. Queda't tota l'estona que necessitis en Shavasana. Namaste. Gràcies.